Senyores i senyors, ja estem així de nou. Avui toca el hater de la setmana, una secció que ens encanta, el hater. Ja portem 3 edicions. El d'avui, el guanyador d'avui, anem a donar-li el premi per 2 comentaris, no 1, 2 comentaris. I ja ho sabeu que a nosaltres no ens agrada dir noms, però hem entrat al seu Facebook i fa molta risa. Anem a veure el Facebook, tu entres, i és el seu Facebook professional. Ell té una empresa de taulellets, ¿vale? I veus el Facebook i està un taulellets, i vinga, taulellets, per la piscina, pel bany, és xulo, molt xulo, taulellets, però vas pujant i dius, hòstia, banderes espanyoles, arriba a Espanya, Perro Sánchez, que dius, hòstia, taulellets, i al final, pancatalanistas, fuera, que dius, chico. Total, que este home, esta persona, ha reaccionat, ha fet uns comentaris, ¿vale? El primer vídeo que van fer un vídeo molt xorra sobre una cosa que em vaig trobar al FEM, que va ser això, Això m'ho vaig trobar al FEM, que la gent diu, això no pot ser, no ni poco, estava al contenidor. ¿Qué? Bueno, total, que este home, a ese vídeo del FEM, diu, tu madre también te tiró a ti como desecho de la humanidad. ¿Qué dius? S'ha clavat en ma mare, que en glòria estiga. Ma mare, diu, te tiró a ti també. Diu, ma mare no tirava res. Eixa era ma mare, no tirava res. I jo tampoc. Jo això ho he heredat de ma mare. Mireu, per l'amor de Déu. Jo no tiro res. Jo tinc tota la merda. Sí, hòstia puta, si això és la casa de Diògenes. Bueno, total, que diu que mi madre... te tiró a ti también como desecho de la humanidad. ¿Qué dius? Hòstia, sí que és de veres que ma mare, un moment, sí que va haver un moment que mos va tirar en la col·lecció de mortadelos. Que dius, me caguen Déu! Això l'altre dia ho recordava en el meu germà major. I ai, Xavi, te'n recordes quan la mare mos va tirar els mortadelos, els finets? Me caguen! 300 números o 400 que teníem! Vos es va... Vete igual. I a més, n'hi ha una cosa que mos diu l'home este. I és que soy un desecho de la humanitat. Diu, no mos feu això. Per favor, no us digueu coses tan xules, perquè ara jo estic pegant-li voltes a fer en teatre el desecho de la humanitat. Soy el desecho de la humanidad. Bueno, total, això ja ho treballarem. I ja està, un aplaudiment al comentari del FEM, però n'hi ha un altre molt xulo, un altre comentari que va fer simplement a un calendari. Nosaltres vam posar el calendari de les actuacions i l'home va reaccionar al calendari. Mira, l'home diu, ¿ves cómo eres un estómago agradecido y necesitas 2 chufas? 2 chufas, ¿qué dius? Chufa. Pero tú que eres un defensor de los capullos, celebras la fiesta nacional, que dius, què? Anem a veure, t'explique. Jo, el pont este del 9 d'octubre, vam estar treballant tots els dies ahir d'actuació. El pont este de la hispanitat, hem estat tocant-se les boles, perquè mos la rebufa, lo de la hispanitat, hem tocant-se les boles, veient com passejaven a la cabra esta dels collons, o a la Leonor, i tots allí xillant-li a Pedro Sánchez, que te vote chapote. Que lo que voleu vosaltres és que vos vote a vosaltres el chapote este dels collons. Bueno, total, jo li diria en primer lloc a l'home este que també lo dels taulellets mos aniria bé a nosaltres, podem arribar a un acord per a alicatar la piscina del xalet que m'han regalat els de Compromís. Això que diuen, els de Compromís m'han regalat un xalet. I la piscina, pues, alicatar-la. I ja està, i acaba dient un clàssic. Este home acaba el seu comentari dient payaso. M'encanta quan em diuen payaso, que anem a explicar-ho d'una vegada per totes. Alguna volta ja ho hem dit. Hola, què passa? Hola, catalanufo, hola! Escolteu, que payaso no és ningú insult. És una cosa xula, entranyable. Vete pute.